Soc la Maria José Guerrero, presidenta del COEC, i ja estem treballant per donar-li a les col·legiades i als col·legiats de Catalunya el col·legi que es mereixen. Benvolguts, soc el doctor Nar, vicepresident del COEC. La meva tasca fonamental és la d'establir un pla d'acció, una estratègia sobre el que farem aquests propers anys i coordinar la mateixa perquè sigui real, perquè passi. Hola, soc en Yatzer Fernández Martín, secretari del COEC, i treballarem per millorar l'odontologia pública. Soc la doctora Irene Verdugo, vicesecretària del COEC, i volem posicionar a l'odontòleg com el referent de salut que mereix ser. Hola, soc la doctora Míriam Fries, tresorera del COEC. Treballarem amb rigor i transparència, sempre tenint en compte les necessitats de la col·legiació. Soc la Clara González Juidías, el meu càrrec és de comptadora i treballarem per un COEC transparent, superlliure i un col·legi per tots. Hola, soc l'Octavi Camps, vocal del COEC. Durant aquests anys treballarem intensament per aportar formació rigorosa i de qualitat a tots els nostres col·legiats. Soc la Neus Carrió, vocal del COEC, i volem impulsar formació de qualitat per tots els odontòlegs. Hola a tothom, soc el Javi Vilarrasa, vocal de la nova Junta del COEC, i un dels objectius que treballarem serà potenciar tot el tema de formació i esdeveniments científics al col·legi. Soy Claudia Han, vocal, y di un paso al frente para trabajar por el COEC que todos queremos. Soc la Míriam Romero Dielba, soc vocal de la nova Junta i volem treballar per a tots els col·legiats. Soc Antoni Caro, vocal del COEC, i lluitarem per defensar la professió.